I us diria que també us podria parlar, a part de companya d'Andreu en lluites, perquè en Andreu hem tingut la sort. Avui he vist el vídeo que sortia, com se diu aquell, lo de la llavor, no? El vídeo ese que he vist aquest matí, que no sé com se titula, el de la llavor, que l'ha tret la CUP, crec, no? I jo el veia i m'emocionava perquè jo he tingut la sort també de... Ho sento. He tingut la sort de compartir amb Andreu molts moments de lluita, en Júlia, en Maria no la coneixia, però també, i la veritat és que és un privilegi. És un privilegi veure que ton fill se fa gran i que d'alguna manera aquell ideal o aquella lluita que tu fa anys que tu ja portes a les teves esquenes, doncs la pots compartir, no? A part de compartir un dinar familiar o una bronca pels estudis o el que sigui, arriba un moment que compartissis això i la veritat és que és important i que gratifica. Per tant, podria ser estar aquí, per us dic com a mare, però també com a companya de lluita en Andreu. Però a més, i aquí ho veu, porto la samarreta de la xarxa antirepressió de familiars de detingudes. Aquesta xarxa, que suposo que algunes de vosaltres també haureu sentit dir, especialment la gent que veniu de Can Vies, no? Arranca arran dels fets de Can Vies. Quan les detencions de Can Vies, que van haver-hi més de 100 detencions, crec, en aquell moment, allà coincidissin unes quantes mares, unes quantes famílies que es posen en contacte i en concret n'hi ha una que intenta vehicular i contactar amb familiars de detingudes que estan patint aquesta repressió que tu comentaves, Esther, que dius, clar, estàs esgarrifada perquè el que tu has explicat que realment és per a desmuntar-nos, això eren en temps de dictadura i tu dius això en temps de democràcia. Però, esclar, la gent que estem aquí ho sabem, no? Que no estem en temps de democràcia, estem en una falsa democràcia i si no trenquem en aquesta dictadura del règim del 78 no avançarem, no? I per tant jo us parlo també ara com a membre d'una mare, d'una família que ens hem activat, que ens hem trobat en diferents casos, en què ens hem topat de front en la repressió, bé sigui en casos de Can Vies. Demà, aquesta setmana, també hi ha una companya de la xarxa que el seu fill també té un judici. Crec que no sé si està relacionat també amb el cas Can Vies, d'acord? El cas Montoro, el tema antifeixistes, i el que m'hem donat compte és que aquesta repressió no és d'ara, no és fortuïta, és una eina que té l'Estat per controlar i per dominar qualsevol moviment contestatari que comentàveu vosaltres, no? Qualsevol moviment o lluita o persona que decidís que fer de la seva vida també un pas endavant per denunciar totes les injustícies i per tant aquí han de fer temor. I per tant, aquestes persones, de la mateixa manera que quan feien temor quan se carregaven a una persona en plena dictadura, doncs ara ho se carreguen d'una altra manera. Primer van començar amb les multes i per tant els moviments socials havíem de no sé què fer per a poder, en lloc de fer la nostra lluita, afrontar les lluites. I després hi han vingut ja detencions, han vingut tortures. Veiem que hi ha un denominador comú, el que tu dius, la paraula de mosso és paraula de policia i això aquí no hem fet, no hem avançat, no? I després també ens donem compte que aquesta repressió que tenim no és només d'aquí, aquí hi ha diversos casos exposats, però on aniríem fora de Catalunya i ens hi trobem, ho heu comentat, ara a Múrcia la repressió anirà cap a Múrcia. I després nosaltres també us podríem comentar que el mes de març vam fer una trobada internacional i el que vam voler dir a Palès va ser que la repressió com a eina de control de l'Estat, que perdura
no només en el temps i en les, o sigui, no només en els espais, no, que veiem que hi ha repressió arreu, sinó també en el temps, no? I no res, jo penso que és important que féssim actes com aquests, no? Que d'alguna manera ens enfortissin i ens fem costat, perquè el que sí que és cert és que davant de la repressió l'única arma que tenim és la solidaritat. No? I no res, doncs moltes gràcies per fer això, per avançar juntes i per seguir avant.